Bon dia a tots i a totes, com esteu? Bé, esteu preparats i preparades per la darrera setmana del segon trimestre, que a més només seran 3 dies? Sí? Bueno, molt bé, xicos. Anem a fer les 5 paraules de divendres, que era dia... perdoneu, dia 3. Anem a fer-les aquí entre tots i després vos dic un parell de cosetes, d'acord? Vinga, les 5 paraules de divendres són mòbil, quilòmetre, capità, núvol i màquina. Vinga, mòbil. Quantes síl·labes té mòbil? Mòbil. La síl·laba tònica, la que sona més llarg. Mòbil. Mo. D'acord? Síl·laba tònica, mo. Que és la penúltima, per tant, és una paraula plana. Molt bé. Quilòmetre. Quilòmetre. Perdó. 4. D'acord? 4 síl·labes. Quilòmetre. Quina és la que sona més llarg? Quilòmetre, que és la antepenúltima. Per tant, és una paraula esdrúixola. Muy bien. Capità. Capità. Són 3 síl·labes. Capità. Quina és la que sona més llarg? Capità. Ta. La síl·laba tònica és ta. Per tant, la darrera és una síl·laba, perdó, és una paraula aguda. Molt bé. Núvol. Núvol. Té 2 síl·labes. Quina és la que sona més llarg? Núvol. Val? Per tant, és una paraula plana, però que té la síl·laba tònica, la penúltima. I la darrera és màquina. Màquina. Té 3 síl·labes. Anem a veure quina és la síl·laba tònica, d'acord? Quina és la que sona com a més llarg? Màquina. Ma. D'acord? La antepenúltima. Per tant, és una paraula esdrúixola. Molt bé, mos quedam idò. Mo de mòbil, paraula plana. Lo de quilòmetre, paraula esdrúixola. Ta de capità, paraula aguda. Núvol, nu, paraula plana. I de màquina, ma, paraula esdrúixola. D'acord? Bueno, xicos, aquesta setmana és curteta, val? Perquè a partir de dijous comencen les vacances i malament haguem d'estar a casa, són vacances d'escola igual, d'acord? Teniu feina 2 dies i dimecres tindrem una feina un poc especial, perquè aquest dia seria el dia de la iaia Corema, val? El dia de la gimcana. Com que no podem anar a estar a escola, les encarregades ho han organitzat de manera que puguem fer una espècie de gimcana a vosaltres a casa vostra, d'acord? I res, dir-vos que espero que estigueu tots bé, que espero que estigueu tots sants i que ho espero de vosaltres i de les vostres famílies. Vos envio molta força, molt d'ànims i un beso quilomètric. Mua.